Els treballadors d'Índox de Tàrrega afronten avui el quart dia de vaga per impagament dels salaris de 3 mesos més la paga extra. Segons ha informat el president del comitè d'empresa, Carles Asensio, ahir es van ingressar 500 euros als comptes dels treballadors i l'empresa s'ha compromès a ingressar 250 euros més durant el dia d'avui. Diuen que està avançant, però el que es veu no avança al ritme del que nosaltres voldríem. El que s'ha produït una mica de novetat, el dia d'ahir va fer un ingrés lineal per tota la plantilla, tant de taller com de tècnics, tothom va cobrar, aquesta nit ha ingressat 500 euros, un pagament que hi havia de cèntims, i estan esperant un altre pagament per fer efectiu un altre ingrés de 500 euros. Sembla ser que m'han comunicat que al final no serà de 500 euros aquest segon pagament, sinó que serà de 250 i ara ho explicarem al resto de la gent. Asensio també ha explicat que l'empresa finalment no va ingressar el lineal de 1.000 euros per treballador que va anunciar la setmana passada. La situació a dia d'avui continua igual i enfront a això els treballadors continuaran les mobilitzacions que havien de finalitzar aquest dijous. En aquest sentit, demà dimecres portaran a treball un nou calendari per a les properes 5 setmanes. Recordem que l'afectació de la situació és d'uns 220 treballadors entre els centres de Tàrrega i Anglesola.